No la veig. Està nedant? No, està en classe. Tercer premi. Títol. El nen paracaigudes. Pseudònim. Avió. Pot sortir? Un aplaudiment. Tomàs. A llegir. El nen paracaigudes. El nen paracaigudes es llença des de l'avió i sempre que veu el poble es llença com un voltor. El nen paracaigudes vol saber, farà pudor al prat, però ara ja és massa tard. El nen paracaigudes ja s'ha obert.